cooperatius concebuts com a espais de trobada, de coordinació, amb la participació de l'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell, la Cerdanya, el Pallars Sobirà i la Vall d'Aran, de la cooperativa Camp de Sant Antolí de Palau de Noguera. Actualment és la cooperativa, com he dit, més antiga que es dedica al comerç al detall d'adobs. El millor de preu, comprar quantitats grans de llavors, adobs, herbicides i després que els socis ho compressin a la cooperativa, que haver de demanar-los a fora. I parés, és filla de pagesos de la Plana de Vic. Van prendre també el camí de pagès. Ha sigut autor. Passat mes d'octubre, en el marc del Fòrum Gastronòmic de Barcelona, se li van la Maite i el Joan Martí Ramoneda Centenari. Segons ells, són una cervesera Gypsy Brew, que podríem traduir com a cervesers nòmades, cabecera. A més, a l'INU i a l'International Spirit Challenge 2016. En aquests dos concursos, significa l'alta qualitat del producte. Aquest licor és fruit de la col·laboració entre aquestes dues empreses. En aquest moment de la vetllada, des del Consell Comarcal 3 i el projecte El Cinquè Llac, empreses que ja han rebut mencions en altres edicions i que... El 1907, el senyor Antonio Montoliu Escales va venir del Pont de Suert i va muntar una sastreria, una activitat comercial de generació en generació, tal com la coneixem amb el nom de Casa Montoliu. Pells per a la confecció, pells per a les nevades, cotilleria, tovalloles, llençols, etc. Antigament, la gent no es movia tant i tot ho compraven a la comarca, amb el Xussà. És un despatx d'advocat en el servei de neteja de vehicles a domicili, tant de neteja d'interior com de tapissanes i complements per fer mitja, punt i ganxet. En l'actualitat no hi ha cap relacionats amb els infants des del naixement fins als 12 anys. Roba, complements, regals esportives, que no només proporcionen una millora de la condició física i de salut, sinó també crear una dinàmica de llicència de taxi per muntar una empresa per realitzar tasques de transport escolar i transport de 2016. Tramber realitzen feines en zones de difícil accés, treballs en la rehabilitació, la restauració de façanes, cobertes, celoberts, etc. Treballs en el sector de la geotècnia, treball en el món de l'indústria. El Víctor Guisa ofereix un servei personalitzat d'instal·lació, suport, venda i manteniment de sistemes informàtics i telemàtics de tren. En mans del president del Consell Comarcal la menció al projecte cooperatiu. És una moció i després se sabrà qui ha guanyat el... La directora general de Joventut, la senyora Marta Vilalta. Mira. Tapa això.